dia a totes i a tots. Primer disculpar el retras perquè compartíem avui el nostre candidat en la Vall d'Albaida i al final, com tots sabeu, aquestes coses se compliquen. Tenim així el candidat de la coalició Compromís Primavera Europea, Jordi Sebastià, que ja sabeu que ha estat triat en unes primàries obertes a la resta de la ciutadania. És la primera vegada que es feia això, és la primera vegada que qualsevol partit feia una experiència com aquesta i al final Jordi Sebastià ha estat triat candidat i hem triat el millor candidat possible. El nostre company Jordi sabeu que és l'alcalde de Burjassot i en aquesta presentació ell ve a presentar la coalició Primavera Europea i ens farà un breu resum del que suposarà i sobretot nosaltres estem molt contents perquè per primera vegada anem a tindre un eurodiputat valencià a Brussel·les i serà la persona que representa els interessos dels valencians, de tot el País Valencià i de les comarques i també de la comarca de la Costera. Jo no tinc res més a dir-vos més que deixar-vos el Jordi per a que us comente, presenti la candidatura i després li podeu fer preguntes. Gràcies. Bé, doncs moltíssimes gràcies a la gent de Compromís per iniciativa que m'ha donat l'oportunitat d'estar avui així amb vosaltres. Disculpeu als mitjans de comunicació i al públic perquè tenim un motiu una mica carregat i al final les distàncies no són tan curtes en el plano com en la realitat de la carretera i ha anat una miqueta apurada. Com ha comentat Cristina, la coalició Primavera Europea és una coalició que naix d'un grup de partits i de plataformes que tenen moltes coses en comú. La primera és que hem estat escollits en processos de primàries internes de cada organització, no hem sigut escollits digitalment, com la resta de partits. Això crec que és no sols és una forma de fer les coses, sinó també una marca d'intenció de fer les coses. Som una coalició que neix amb moltíssima il·lusió. Els nostres candidats, començant per el cartellista, que jo mateix estem en posició, que no cabem, les ganes que tenim de fer campanya i de poder arribar a les institucions europees. I això és una miqueta diferent de la resta del panorama, que pareix un poc els candidats i les candidates de la resignació, que pareix que estem col·locats allí i no tinguem més remei que anar a la llista europea. Per a nosaltres, els que estem aquí integrant-la, és una absoluta felicitat poder estar en esta coalició, en esta llista, que, com he comentat, reuneix a diversos grups. Els que hem tirat del carro, els primers que van formar la coalició són Compromís i EQUO, que ja venim treballant en les eleccions generals i que estem treballant amb el diputat de Madrid, una coalició que ha funcionat molt bé i que, per tant, podríem mantenir i aprofitar. Sobretot en les eleccions europees, on la circumscripció única de tot l'Estat ens obliga a buscar socis. Posteriorment s'ha incorporat la Junta Aragonesista, el Partido Castellano, Socialistas Independientes de Extremadura, la coalició Caballas de Ceuta, i dos grups també que neixen de les plataformes socials, com són Por un Mundo Más Justo i Democracia Participativa. Aquesta gent aporta, a més de la frescura, la novetat, sobretot la joventut, aporta una forma de funcionar en xarxa, d'estar molt en contacte amb la ciutadania que nosaltres volem aprofitar. I aquesta línia que nosaltres ja se va traçar fa temps, de fer política de baix cap a dalt, aprofitant aquests moviments socials que també estan deseguts de la política institucional i que tot i així saben que ahí hi ha un camí molt important a fer, doncs nosaltres volem aprofitar-la, sobretot per a no perdre mai, per a tindre aquest contacte permanent amb la ciutadania en les decisions que es prenguen. Què vol fer Primavera Europea al Parlament Europeu? Vol fer moltes coses, molta cosa és el que se pugui. Dependrà molt de les eleccions. Nosaltres som molt realistes, a les eleccions locals a França i a Hongria, que són dos països amb pes important, França amb més pes polític, però demogràficament i en nombre de diputats un pes important en el Parlament, no auguren un canvi de color. El Parlament Europeu actualment és pràcticament monocolor al Partit Popular i a més, quan necessita el Partit Socialista, la Socialdemocràcia Europea l'aconsegueix, han votat junts en el 70% de les ocasions. Per tant, la cosa està complicada, però tot i així nosaltres considerem que aquest Parlament pot canviar de color i nosaltres hem d'ajudar a que això es faci. Per a què? Per aprofitar totes les institucions europees, tot l'esforç que ha fet la ciutadania europea, que hem fet nosaltres, que vosaltres no ho sabem, tant econòmic com d'energia com de temps, i posar tota aquesta maquinària al servei de les persones. Nosaltres tenim molt clar que som profundament europeistes. Som un partit de vocació europea, sempre ho hem sigut, des dels orígens de Compromís. Ja quan ningú parlava d'això,
nacionalistes, valencianistes molt clars, com Vicent Ventura ja ens deia, nosaltres som europeus, Europa és la nostra estructura política i cultural i social, i ahí és on ens hem de dirigir. El que sí que som és anti-esta política europea. Nosaltres tenim molt clar que Europa no és el futur, és el passat, el present del futur, és el nostre entorn, però no ens agrada com s'està dirigint aquesta política europea perquè hi ha hagut una cessió de la sobirania del poble, de la ciutadania europea, a una troika que està parlant i fent d'interlocutor amb els especuladors d'Europa per a que els seus beneficis no baixen. I això és bàsicament la política que està fent ara mateix la Unió Europea i nosaltres no volem anar en aquesta línia. Però no renunciem a Europa, tot el contrari. Ho dic perquè en aquestes eleccions se sentiran molts discursos antieuropeistes i nosaltres no volem confondre a la població. Nosaltres estem molt a favor d'Europa, som pro d'Europa a mort, però el que no ens agrada és la direcció que ha traçat Europa. Quin és el canvi que nosaltres proposem? El canvi que proposa la Primera Europea és senzillament recordar els orígens de la Unió Europea. Quan passa de ser Comunitat Econòmica Europea, una cosa exclusivament econòmica i financera, a ser Unió Europea. Se suposa que en aquests moments el que s'ha de fer a Europa és harmonitzar els drets socials, els drets laborals, les legislacions, la fiscalitat, la mobilitat empresarial, tot això s'ha d'harmonitzar perquè tots els europeus estiguem en les mateixes condicions, perquè no n'hi hagi paradisos fiscals dins d'Europa, no n'hi hagi diferència de tracte amb els treballadors, no n'hi hagi diferència en la legislació sobre l'avortament, per exemple, que provoca que les dones europees tinguin que anar d'un lloc a l'altre si volen interrompre l'embaràs segons les condicions. No n'hi hagi diferència en els codis penals, en qüestions com per exemple la violència masclista. A Itàlia un crim masclista se diu encara crim passional. Això no és passió, això és una altra cosa. A Lituània la violació dins del matrimoni no és delicte. Això no pot ser. Això no pot ser. La Unió Europea ha de tindre una harmonització de drets de tots els ciutadans. Ha de tenir una fiscalitat equivalent. No pot ser que n'hi hagi gent que modifica l'empresa, se'n vagi a Irlanda perquè paga menys, o la societat estigui dejada a Manchester, o coses d'aquestes que són absolutament inconcebibles. Volem aquest canvi de la direcció que ha traçat la Unió Europea, volem aquest eslògan que nosaltres hem repetit de rescatar les persones en una realitat, no volem pagar un deute privat que s'ha convertit en públic. Si els bancs especuladors alemanys donaven diners a caixes valencianes que estaven dirigides per corruptes i que especulaven els diners, doncs que s'apanyen. No té per què pagar això a la ciutadania. Això és una de les nostres línies d'acció, és això del no devem, no paguem, fer una auditoria del compte i saber exactament si aquest deute és públic o és privat. I tot allò que sigui privat, que s'apanye en el camp privat i que no recaigui al damunt de la ciutadania. Una línia de canvi i una altra línia fonamental bàsica que ha destacat així Cristina, que és la qüestió de la representativitat del País Valencià. Nosaltres pensem que els diputats valencians que han estat a Europa, dels colors que siguin, amb alguna mínima excepció, s'ha de dir, algú ho ha intentat, però el partit després no l'ha deixat, no han exercit com a valencians. I això és important. Si a Europa no tens presència i no existixes, ni tindràs ajudes, ni comptaràs les decisions polítiques, ni les decisions estratègiques, ni socials. I els valencians a la vegada no existim. I això és una cosa que nosaltres hem d'intentar trencar. En qüestions culturals, per què no es pot parlar en valencià en el Parlament Europeu? Com vaig a convèncer jo a la gent en aquestes eleccions que aquest Parlament és el nostre i és molt important, si resulta que no podem parlar en la llengua, se pot parlar moltes llengües d'Europa però no la nostra. Això és absolutament intolerable, és difícil que se canviï, però nosaltres com a mínim hem d'estar allà per arreglar-ho. Qüestions econòmiques. Ha comentat abans Cristina que veníem de fer una visita també per la Vall d'Albaida, hem estat en la cooperativa de Llutxent. Ens han comentat els problemes que tenen la competència deslleial dels productes agrícoles que entren, que no estan produïts amb els estàndards europeus, però que sí que poden entrar segons acords comercials. La política agrària comuna sempre ha utilitzat l'agricultura mediterrània de minifundi com la nostra com a moneda de canvi i l'agricultura valenciana ha sigut sempre perdre. El senyor Arias Cañete podrà dir missa, però és obvi que de la seva gestió d'aquestes ajudes les coses estan com estan. Els fets és que no hi ha ni possibilitat de demà. Això